Mai no és tard. Aquest és el títol que dona nom al llibre en el que Miquel Pucurull ha volgut explicar les seves vivències des que amb 40 anys va començar a córrer. D'aleshores ençà han passat 36 anys i un munt d'experiències. El que no ha canviat són les seves ganes de córrer, que van indefectiblement lligades a les seves ganes de viure. Corre, vaig començar gran a córrer i em suposa moltes avantatges de tipus físic, però sobretot de tipus anímic. Perquè quan un és gran, la qüestió física és important, però la qüestió anímica potser encara ho és més. I el córrer em reporta aquesta qualitat, doncs, aquesta característica de sentir-me viu i animat. I és que tot i que el llibre vol arribar a tothom, Pucurull creu que la gent gran és qui més profit en pot treure. El seu és l'exemple clar, que mai no és tard. Traspua, per part meva almenys, l'interès de que el pugui llegir persones que siguin ja d'una edat i que al llegir-lo pensin la possibilitat de fer alguna cosa, exercici, vull dir, per poder-se mantenir. Aquesta és la idea i per això ve el títol de Mai no és tard. No? Membre actiu del Club Francesí a 4 al quilòmetre, Miquel Pucurull coneix bé el que és fer una marató passats els 40 i ja en plena setantena. Recomana l'esport a totes les edats i és un apassionat del que avui en diem running. Ha viscut l'esclat del boom del córrer i ha treballat activament perquè Barcelona conservés la seva marató. A vegades em pregunten, escolta, tu què creus? Això creus que és una moda? Jo dic que no, rotundament no. Això no pararà. I no pararà, sobretot perquè la dona ha començat a incorporar-se al córrer. Bueno, ha començat, no? Ha començat ara. Ja fa 10 anys, es pot dir, que cada vegada hi ha més dones que corren i això fa que aquest boom vagi creixent i no té per què parar-se, perquè si hi ha altres països no s'ha parat, aquí tampoc s'ha de parar. A nit a la gralla, Miquel Pucurull es va rodejar d'amics en la presentació del llibre Granollers, un llibre que destinarà els beneficis que recapti a la investigació de la diabetis infantil. 36 anys i 40 maratons després, Miquel Pucurull ens ensenya que mai no és tard.